si vols te'l quedes per si t'has perdut després per les preguntes i això. Doncs, molt bona tarda, gràcies per tornar a venir a veure'ns. Ja ho ha dit la Montse, que avui faríem una conferència molt semblant a la que vam fer fa dues setmanes, però posant el focus una mica més a cicle mitjà. Passa, sisplau. Els que vau estar aquí a la trobada anterior segur que no necessiteu aquesta transparència, però com sabíem que havia gent que s'havia anotat únicament a una perquè era la que més li interessava, simplement comentar-les que el que vam fer la setmana passada és presentar una proposta per treballar el càlcul a cicle inicial. Una proposta on ens basava molt en el treball d'estratègies i sabent que per fer això endarreríem una mica la presentació dels algoritmes. No? Nosaltres parlem d'una proposta on els algoritmes forts es presenten a cicle mitjà, que és com parlarem avui. Però a més us recordareu que vam parlar molt de què volia dir calcular sense comptar i quin important era el fet de que els nens aprenguin durant aquests 2 anys que estan amb nosaltres al cicle inicial deixar de comptar per calcular, no? Que comencen, òbviament, calculant, comptant, però això ha de ser una etapa que s'ha d'anar deixant enrere. I per fer aquest pas endavant de començar a calcular sense comptar, nosaltres hem de fer un treball específic amb això. I aquest era el tema de la setmana passada. Avui parlarem d'estratègies també, en relació també al que vam parlar fa 2 setmanes, però també començarem a parlar d'algoritmes i focalitzant en el càlcul a cicle mitjà. El programa d'avui jo diria que té 3 grans focus. El primer, que em sembla superimportant, és que hem de ser conscients que treballar les operacions no vol dir treballar els algoritmes. No? Moltes vegades diem, sí, estem fent la divisió, i el que estem dient en realitat és estem fent l'algoritme de la divisió, però en realitat hi ha un treball de les operacions que és independent de treballar l'algoritme per fer el càlcul. No? I per tant, això va ser la primera part, la d'independitzar el treball amb l'operació de l'algoritme o dels algoritmes associats a aquella operació. El segon punt del que parlarem és que es poden treballar els algoritmes d'una manera en què es vagin desenvolupant al mateix temps el sentit numèric. I això es pot fer d'una manera en què sigui transparent, en el sentit que volem dir aquí transparent, que s'entengui per què es fa el que es fa. Què volem dir quan estem fent això en un algoritme? Això és una part de la proposta i una manera significativa que pels alumnes tingui significat això que estan fent. I per últim, defensar que la nostra proposta pot confondre's una mica recordareu, que nosaltres no volem enterrar els algoritmes. Nosaltres volem fer un treball d'algoritmes perquè creiem realment que l'algoritmització és un procés matemàtic que és molt important de treballar a l'escola primària. Sí? Per tant, comencem amb el primer punt de la xerrada d'avui, que és aquest aspecte que us comentava de que el treball amb les operacions és independent del treball amb els algoritmes de les operacions. I és el punt on lliguem molt més la xerrada d'avui amb la xerrada de la setmana passada. Sí? Bueno, bona tarda. Començarem a fer-ho lligant-ho amb la multiplicació. El que abans deia la Cecília, és clar, la multiplicació, de la mateixa manera que ho vam fer amb la suma o la resta a cicle inicial, la separes entre una multiplicació que treballes molt el concepte, que treballes molt amb números petits i que, per tant, fas l'aprenentatge de les taules i, per l'altra banda, les multiplicacions de números de 2 xifres per números d'una xifra i acabes amb el de números de 2 xifres per números de 2 xifres al marge dels algoritmes. I allà, tots els problemes de multiplicació que vulgueu, totes les situacions determinades, però amb aquest, diguem-ne, context, el que passa és que, com que no anem de cara a l'algoritme, ens atreterem molt més amb el concepte. El deixem a fora i ja hi arribarem al final. Perquè si no, fixeu-vos-hi que és taules de multiplicar. Ens les aprenem de memòria,
i ens les aprenem de memòria perquè ens serviran, perquè després es farà un algoritme que un bon dia ens explicaran, es fa així, aplicarem les taules de multiplicar i en cap moment hi ha la intervenció del nano amb la construcció d'aquests algoritmes. Llavors, la part aquesta de multiplicació va una mica per aquí. Bé, tornem a començar pel calcular comptant i la idea és que comences a calcular comptant i acabaràs calculant sense comptar. La primera qüestió és, si tu agafes uns objectes, el poses sobre la taula i tenen certa regularitat i li preguntes amb els nanos, aviam, quants n'hi ha aquí o què veus aquí, esclar, nano, el que tu vols és que vegi que hi ha grups d'elements, no que hi ha elements sols, com en el cas del comptatge o del comptatge resultatiu, és a dir, que agafen l'element i van fent 1, 2, 3, 4, sinó que són 5 grups de 2. Aquesta seria la primera idea bàsica, la primera condició perquè comencessin a entrar en el món de la multiplicació. La segona seria com els compten. Si el nano resulta, o la nena resulta que diu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, està fent comptatge resultatiu. Ara, si diu 2, 4, 6, 8 i 10, podríem dir que aquí l'estratègia aquesta de multiplicar ja la comença a tenir. Després què farem? Ho ampliarem, canviarem de nombres, ho farem amb nombres més grans, ho memoritzarem, però la idea bàsica, el concepte bàsic de la multiplicació com a suma iterada està precisament treballant amb objectes i que d'aquesta manera ho compti. Per tant, 5 vegades 2 o 2 vegades 5, ja parlarem de la propietat commutativa, i és aquesta idea de 2 més 2 més 2 més 2. A vegades tenim la mania o la pressa de posar de seguida el signe de... Ui, tinc la... Amb això de les restriccions no hi ha aigua avui, tu. Restriccions d'aigua, parlava, eh? No. Retallades volia d'aigua. Aviam, posar el signe de multiplicar està bé. El que és fumut és ja d'entrada dir-li per. Perquè, esclar, 5 per 2 no vol dir res a ulls de nanos. Perquè, en el fons, és la... Diguem-ne, haver escurçat la paraula 5 multiplicat per 2. Llavors, si quan tu comptes això dius 5 vegades 2, encara que la creu vulgui dir per, tu dius al vegades, realment hi ha molts més alumnes que ho entenen. Puc fer un comentari? Petit. Només que algú de la sala l'altre dia havia comentat el comptatge de 2 en 2 i de 3 en 3. Això està relacionat amb el que ha dit el David, no? De la capacitat aquesta del nen de poder comptar 2, 4, 6, 8, la pot fer, a més, si sap comptar el comptatge acústic, però de 2 en 2, no? Per això, simplement això, relacionar-lo amb la pregunta aquesta que havia sorgit. Per tant, aquestes agrupacions d'objectes, què els hi posarem? De 2 en 2, de 5 en 5 o de 10 en 10? Que diem-ne són els comptatges rítmics més fàcils. Si tu poses de 7 en 7, pobrics, ni un començaria. Per tant, aquesta seria, quan et pregunten per quina taula s'ha de començar, dius, home, per quina taula? Per la del 2? Fixeu-vos que aquí comencem a dir ja la paraula taules, però va més enrere. Situacions que impliquin comptar de 2 en 2, que impliquin comptar de 5 en 5 i que impliquin comptar de 10 en 10, que ens donarà la base, els fets coneguts que dèiem, a la conferència, a la xerrada de l'altre dia, per després poder anar construint també les altres taules. Vam parlar també del cop d'ull o subitizing, que així en la seva procedència anglesa, que era que els nanos veien una imatge i sabien quants elements hi havia. Ara ja ho farem vosaltres. És a dir, us passaré una imatge molt ràpida, la mireu i heu de comptar quants elements hi ha. Esteu preparats? Serà molt ràpid, eh? Heu vist? Fixeu-vos que allò, si algú té algú que no ho ha vist, que aixequi la mà i li tornaré a fer. Allò, que és avorrit quan ho has dit. Si hi ha 3 o 4 que diuen jo no ho he entès, que ara ja ho torni a passar, doncs fem el mateix al corregir problemes. Deixem-ho aquí. Ara en passaré una altra, igualment fàcil. Era més difícil aquesta. Sí, perquè vosaltres sabeu les taules de multiplicar. Però la primera, esclar, tu pots dir, et quedes amb la imatge
I la idea aquella de que amb els objectes, mira nen, aquí hi ha grups i elements i li has de dir o has de discutir amb ell, amb una foto així el nano es veu obligat, diguem-ne, a dir, ah, hi havia 6 grups de 5, per tant, 5, 10, 15, 20, 25, 30. En el fons no diu 5 per 1, 5 per 2, 5 per 3, però sí que està fent el recorregut de la taula del 5. Amb l'altre era 4, 4, 4, 4 i 4. I al començament no farà el canvi de 4 per 5 és el mateix que 5 per 4. Intentarà sumar-ho. Llavors, això de la... No, que no t'ha agradat? Sí, molt. És que m'he confós de seminari. Pobra dona. Home. No, és que hagués sigut el fracàs en temps més curt de la nostra història. Al cap de 5 minuts... L'altra xerrada també era de mates, eh? Que l'altra també era, no, també era de mates. Continuem. On estava? 5 per 4 i 4 per 5. Ah, sí. O sigui que això de la propietat commutativa és una cosa a treballar, que no es dona així de natural. Bé, anem a les taules. Aleshores dius, com entro amb les taules amb els nanos? Dius, home, d'entrada, si comences per la del 2, després la del 3, després la del 4, després la del 5, podràs fer un procés de memorització. Però si comences per la del 2, la del 5 i la del 10, sí que pots fer un procés de construcció. El que passa també és que l'important és quin tipus de nens i nenes volem tenir, és a dir, que volem que ens contestin. La imatge està a dalt. Preguntes a dos alumnes com fan 3 per 6 i tots dos et contesten 18. I aleshores, i 4 per 6? I no, és que no ho sé perquè encara no hem fet la taula del 4. Mentre que el segon et diu 24, perquè si 3 vegades 6 fan 18, 4 vegades 6, que és un grup més, 8 i 6, faran 24. Això que sembla tan difícil ens va semblar molt clar quan amb els nens acabant P5, quan se'ls preguntava 4 més 3, amb el vídeo aquell que vam passar, quan se'ls preguntava 4 més 3, hi havia nanos que deien, a 4 més 3 són 7, perquè 4 més 4 són 8. Per tant, aquesta idea de que tens un fet conegut quan tens 6 anys i compares i sumes un element, com que aquí estem treballant en grups, sumes un grup. I d'aquesta manera accedeixen a taules desconegudes o resultats desconeguts a partir de coses que coneixen. La decisió és quin dels dos tipus de raonament ens interessa treballar. Bé, la multiplicació com a suma iterada, la majoria de problemes van sobre això. Però per poder treballar les propietats també hi ha el model rectangular. Aquí l'han posat una mica maco, però pot ser un paper quadriculat. Són tots els músics. Això són les rajoles del Museu de la Música. I fixeu-vos que aquí, és clar, n'hi ha 9 a dalt i 3, diguem-ne, d'alçada. Si tu li dones això als alumnes i dius quants músics hi ha, pot agafar i pot dir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pot fer 3, 3, 3, 3 i 3, o pot entendre que és 3 per 9. Enteneu? Aquí no m'he posat ni amb la de 2 ni amb la del 5. Però la idea que una quadrícula es pot comptar d'un en un, sumant columnes o files, o multiplicant, en el moment que multipliquen quan veuen això, vol dir que han assolit el camp conceptual aquest de la multiplicació diferent de la suma iterada, que és el model rectangular. No parlem d'àrea del rectangle, parlem de comptar rajoles. D'acord? Molt bé. És clar, perquè no els comptin d'un en un, els hi hem de fer trampes. I aleshores, l'esquerra, quants cors té aquesta cortina? Aquí ja no pots comptar. I aleshores, o t'ho contesten o no. Si t'ho contesten és que agafen els 4 de dalt, els 4 cors, els... quants cors hi ha? 6? 7. 7. Pues allà n'hi ha 28 i aquí en total n'hi ha 5 per 4, 20. Quan contesten això és que realment és un bon test per veure si compten d'un en un o no. Estic parlant d'exercicis de llibre de text. Si tu estàs mirant ja veus si compten o no. Però quan passes dels objectes a la fitxa i el nano t'apunta el resultat, així saps, també pot ser viu comptar 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, però com a mínim els hi compliquem la vida. Escolta, David, ahir no és un moment per la frase del Grey?
Sí, digue-la tu, que et surt molt bé. No, no sé. No, és que el Gray, ja el vam esmentar en la reunió passada, que és un, diguem, un investigador en didàctica de les matemàtiques anglès, que a nosaltres ens fa molta gràcia. Diguem. Era el que va dir això de que els nens que tenen dificultats en matemàtiques és perquè fan unes matemàtiques més difícils, recordeu? I aquí també té una frase que nosaltres us trobem que està molt bé, i és que... Una mica dura. Però... Una mica dura, però ens fa a reflexionar, que és el fet de que moltes vegades nosaltres com a mestres tenim un nen que ve i que per resoldre aquest problema, per exemple, se'l dibuixa al costat la cortina, però desplegada, no? I conta i no sé què. I nosaltres moltes vegades animem als alumnes, no? Li diem, oh, que bé, una mica, diguem, donant-li ànims perquè ha trobat una solució alternativa per resoldre el problema. Però ell diu que s'ha de tenir, jo ho dic suaument, s'ha d'estar en compte amb aquesta, animar els alumnes en aquestes estratègies que són correctes, li donen la solució del problema, però no són estratègies eficients. Diguem, nosaltres hem d'ajudar els alumnes a que avancin en el tipus d'estratègies que serveixen. I ell diu que és un acte vandàlic el que fem els mestres moltes vegades, no? Quan animem, quan aplaudim qualsevol manera dels alumnes de resoldre un problema. En aquest moment, diguem, potser animar un alumne que ho ha fet a poc, diguem, amb una estratègia que no és... una estratègia que no és aquest tipus d'estratègia que nosaltres volem desenvolupar en els alumnes, pot ser considerat un acte, diguem, que té conseqüències greus en la seva formació, perquè el considerarà, ah, bé, així em surt, trigaré una mica més, però em surt, no? Era això que comentàvem una mica de la rapidesa, no la rapidesa, que no ens interessa la rapidesa per si mateixa, sinó perquè al darrere d'un nen que és més lent, potser el que trobem és que està fent servir estratègies que no són eficients. Bé, la imatge no és una broma sobre la idea de les taules, perquè també estan asseguts en una taula, sinó que és un exemple que està tret d'un llibre de l'Institut Feuerenthal, que té un llibre molt maco que es diu Els nens aprenen matemàtiques, bueno, en anglès. Diuen que aviat sortirà la traducció al castellà, i és un llibre dels quals han tret la majoria d'idees de la línia aquesta. Aleshores, en aquest procés de les taules, diguem-ne, una de les coses que proposen és, tenim taules a les quals els hi caben 8 persones, llavors ens pregunten amb els nanos, per grups de taules i així, de dir, molt bé, quantes persones cabran en 3 taules, en 5 taules, en 7 taules, en 6 taules, i els alumnes, amb les seves estratègies emergents, és a dir, no saben la taula del 8, van comptant de quina manera troben el resultat. Volia llegir unes quantes coses que diuen sobre això i sobre aquest exercici. Diu, li vaig demanar a Freck que resolés el problema 6x8. És divertit perquè els holandesos de 6x8 en diuen un problema, i aquí no hi estem acostumats, però és clar, 6x8 no és un problema si te'l saps de memòria, però si no te'l saps, sí que és un problema. Llavors, ho qualifiquen com a problema perquè ho lliguen amb aquesta mena d'investigació per arribar-hi. Diu, quan la seva resposta no va sorgir fàcilment, vaig decidir ajudar-lo i preguntar-li el següent. Bé, tu pots preguntar-me a mi qualsevol problema, excepte 6x8. Diu, oh, va dir el nen aliviat. Diu, bueno, aliviat no. Sí, s'alivi. Diu, quan és 5x8? Diu, però abans que jo li pogués respondre, ell va dir, oh no, ja ho sé, 6x8 igual 48. La idea aquesta, prendre les taules a partir d'unes catsats, es reflecteix en aquesta frase. I a l'acabar vam fer tota la taula del 8, la gent va anar, diguem-ne, intervenint i dient com, i apunta coses, diguem-ne, raonaments dels nanos. 2x8, i ara conegut, o bé el doble de 8 més 8. 3x8. Ah, ha llegit 3x8 fa un moment. El doble de 8 més 8 és 3x8. El doble de 8 més 8 és 2x8. No, el doble de 8 més 8 és 3x8. El doble de 8 més 8 són 3x8. Sí, no, jo estic llegint bé, eh? Sí. Ja ha conocido el doble de 8 más 8.
El que passa que la traducció aquesta és experimental, sí, encara, per això no, està no, malament, però no. Però... Bueno, o bé, un altre que és canviant-lo per 8 per 2, perquè, esclar, sabien quan era 8 vegades 2. 3 per 8, a partir del 2 per 8 i sumant-n'hi 8. 5 per 8, la meitat de 10 per 8. És a dir, van traient totes aquestes qüestions. Doncs bé, d'aquesta manera, diem-ne, construeixen, automatitzen, que diuen ells, la taula del 8. Un cop està automatitzada, és a dir, un cop els nanos arriben a la solució d'aquest problema de manera molt artesanal, s'escriu, es posa de dalt a baix, i tinc l'1 per 8, el 2 per 8, el 3 per 8, i a partir d'aquell moment comences a memoritzar. Però fixa-t'hi que comences a memoritzar quan ja ets capaç de respondre qualsevol de les respostes. I això sí que és una veritable construcció. L'altre punt és aquell que l'altre dia comentaven de l'encapsulació. És a dir, si jo sé que 8 per 5 són 40, el 8, el 5 i el 40 van junts. I a més, sabent que 8 per 5 són 40, sé que 5 per 8 són 40, que 40 dividit entre 8 són 5 i que 40 dividit entre 5 són 8. Aquí estem fent solament la part simbòlica, però evidentment això, tu poses un problema de quantes mans són 40 dits i els nanos dibuixen el triangle, posen el 40 a dalt i d'aquesta manera entrem als problemes de divisió no com a repartir, sinó com a inversa de la multiplicació. El mateix que passa amb els problemes de suma i resta a primer, quan els nens en lloc de restar el que fan és comptar endavant i en el fons estan fent una suma. La part de baix seria la idea de la divisió. Si tenen el 24 i el 3 i et posen un 8, és que ja saben dividir per una xifra, un nombre de xifres, les inverses de les taules. I això seria la institucionalització. Anem a la memorització i acabarem les taules. Amb la memorització, fixeu-vos-hi que d'entrada, bueno, la taula de l'1 és així. Nosaltres ens agrada posar-les al final, oi? Sí. És que no t'he sentit com a taula. Explica'ls-hi. No, és que no hi ha res, que els nens costa molt entendre que això és una taula. Una vegada 8, i per què em pregunten una vegada 8? Una vegada 8 és 8, no sé. O sigui, després donar-li sentit a què vol dir la taula de l'1, quan ja tens totes les taules, sí, però té sentit per ells quan és realment un problema, i per tant, lògic és començar a partir de la taula del 2 i no la de l'1, igual que la del 0, també. La del 0 i la de l'1 al final. Al final. I aleshores, clar, si tu tens la part blanca, dius, amb aquestes, aprenent aquestes ja en tinc prou, perquè les altres les trauré per la commutativa gràcies al model rectangular. Una cosa, té sentit saber la taula de l'1 si el que volés és ensenyar l'algoritme de la multiplicació, perquè si es troba en un 1, que és el de 15, bueno, de, no sé, 34 per 15, necessitem que sàpiguen la taula de l'1 per aquest 1 que està en les desenes. Però si nosaltres no tenim sentiment en aquest moment de buscar els algoritmes, sinó de que sàpiguen multiplicar, en aquest moment no té sentit aquestes taules, diguem, que són trivials. Sí. Bueno, però... no hi havia pensat mai, no hi havia pensat mai en això. Què? Sí, no, lo de l'algoritme. Bueno, si ara fixeu-s'hi, anem a prendre les taules o que els nens les aprenguin, millor dit, i tens la taula del 2, la taula del 5 i la taula del 10 com a sabudes. Pots començar per la que vulguis. Si comences per la del 8, el 8 per 2 el trauran a partir del 2 per 8, el 3 per 8 l'hauran de treure per deducció, etc, etc. Segons com us vagi millor. Ara, imagineu que fem la taula del 2, després la taula del 3, després la taula del 4 i han après fins al 5 per 5. I aquí volia dir un detall. Quan jo vaig al anar de vacances allò en un càmping per Setmana Santa, és divertit perquè la música de fons són les taules. Tu passes pel costat de les tendes i sents els nens 4 per 1 és 4, 4 per 2 són 8, 4 per... I, a més, curiosament, les memoritzen de dalt a baix. Llavors, mirant aquesta taula, dius, aviam, si algú se sap la taula del 2, la del 3, la del 4 i la del 5, pot ser que li falli algun número, però que són aquests que se t'encallen, com el 9 per 6, el 8 per 7, que ja ens els sabem tots, però les altres, més o menys, fora d'algunes excepcions, se saben. Quan arriba a la taula del 6, tornen a començar pel 6 per 1. I dius, no, si l'única cosa que t'has d'estudiar és el 6 per 6, el 7 per 6, el 8 per 6, el 9 per 6 i el 10 per 6.
si seguíssim amb ordre, la taula del 9 solament s'haurien d'estudiar el 9 per 9. Per tant, els hi haurien d'organitzar la memorització en aquest sentit. D'acord? Segona qüestió, si els nanos tenen una taula com aquesta i fan, per exemple, qüestions d'aquestes de rapidesa d'operacions o applets o així, hi ha unes taules que se les saben i queda constància i altres que no. Les que se saben, és a dir, si se saben el 6x3, que el pintin de verd i que vagin deixant en blanc les que s'equivoquen. I aleshores, quan en queden 4 o 5, l'objectiu és 4x5, 20, 6x7, 42, 8x7, no me'l sé, però el porto apuntat aquí i te'l dic. Vale? I llavors dius, molt bé, la setmana que ve et retallaré de la llista que no et saps aquest i així l'ajudes a memoritzar. Però s'ha de racionalitzar la memorització. Cantar les taules està bé, però fixeu-vos-hi que és començar des de lo sempre i aquí el que fem és una mica d'eficàcia. Mira totes les que et saps i estudia't les que no et saps. Puc dir una cosa? En la proposta que fem en el 3x6, en aquests quaderns de càlcul que hem fet fa uns anys, l'ordre que proposem és ben, la del 2, la del 5 i la del 10, juntes, diguem, a partir de problemes, a partir de quantes rodes tenen dos bicicletes, tres bicicletes, quatre bicicletes, cinc bicicletes. La del 5 a partir quants dits ja en una mà, en dos mans, en tres mans, en quatre mans. La del 10, perquè ja vam parlar de comptar decenes l'altre dia. Després, la del 3 la fem com la del 2 més un grup, no? La del 4, el doble del doble, no? Perquè si sabem fer dobles, que era del que parlàvem tant la vegada passada, és que fer la taula del 4 es fa el doble del doble. La del 6 és la del 5 més un grup, no? La del 9 és la del 10 menys un grup, no? I totes així es van construint, però no necessàriament en ordre, sinó relacionant simplement les tres taules bàsiques que sabem, que són la del 2, la del 5 i la del 10, i saben sempre la idea aquesta bàsica de que si he de multiplicar 6 vegades, vol dir que he de multiplicar una vegada més que si multipliqués 5. He de fer un grup més que si he de fer 5. Però clar, no ho fem així. És a dir, sempre diem que això ha d'anar relacionat o amb un context o amb un material. I en aquest cas, el model rectangular, què fas? Si tens el 9x3, tens 9 files, perdó, el 8x3 i vols saber quan són 9x3, tens el 8x3, que saps que dona 24, i aleshores dius 9x3 és una fila més, la poses i la comptes. Enteneu? O sigui que la deducció, veus els nens o treballant amb segons quina sobre la recta numèrica, partint del model rectangular i afegint un més, no és que simbòlicament els diem, mira, un grup més tal, se n'assabenten dos, sinó treballant i afegint files al que sabem i després a partir d'aquí passes a l'abstracció. No traiem res de la simbologia pura perquè no funciona amb un 80% de nanos. Molt bé. Doncs, parlant després de que hem... M'he deixat una cosa. Digues. Una de les preguntes de prendre les taules de memòria que m'he plantejat i que és aquella de dir... Quan tu els hi preguntes al començament les taules als nens, te la reciten, no? La taula dels 16, per una 16 per les 14, els tios estan contents i tal, i molt bé. I un dia que arribes i dius 7 per 8, i el nen diu 7 per una 7, 7 per 2, 14, i tu dius, no, ràpid. I el nano arriba a la cadira i diu, avui la mestra s'ha degut enfadar amb la parella perquè m'està renyant, i dius, com és que si l'objectiu final és que se les sàpiguen saltades, els hi ensenyem seguides. Jo no vull dir que no sigui un recurs més, però amb això de la taula del 8, després la del 3, els productes van així, es poden aprendre tant saltades com seguides. No és que acabin de memoritzar millor perquè les facin seguides. Doncs això de dir que podem treballar les operacions independentment dels algoritmes l'hem més exemplificat en el cas de la multiplicació, però perquè podríem parlar de la suma, de la resta, de la multiplicació i de la divisió. El que passa que bé, hem de dedicar una hora i mitja només per cicle mitjà i per tant en fem una tria. I ara farem també una tria de diferents aspectes que podem treballar dels algoritmes fent un comentari de suma, un de resta, un de multiplicació i un de divisió.
Si comencem amb la suma, recordareu que vam veure el vídeo aquell al final de la sessió passada, que era una nena que sumava 222 més 48 més 212, i com nosaltres havíem estat treballant molt la idea bàsica de la descomposició i l'ús del model manipulatiu del diners, doncs bé, la nena aquesta, pels que no vau veure el vídeo, era 200 més 200 són 400, no? Perquè a més em fa cantant, no? 200 més 200 són 400, 20 més 40 més 10 són 70, i després fa 2 més 8 més 2 són 12, i després fa 400 més 70, 470 més 12, 482, i escrivia sota 482. El que està fent aquesta nena és fent servir primer una cosa molt important, que mai se n'oblida de les quantitats en les que estàs treballant. No està treballant amb dígits. El primer 2 més l'últim 2 no són 2 més 2. Ella diu 200 més 200, són 400. Diu 20 més 40 més 10, no diu 2 més 4 més 1. Per tant, una idea bàsica d'aquest tipus de treball, que és un algoritme, aquí, bueno, després ho direm que és l'algoritme, m'havia tingut un lapsus. La idea és un algoritme perquè és un procediment que seguint-lo pas a pas li dona lloc a arribar a la resposta. És un procediment que es basa, primer de tot, i nosaltres defensem aquest davant de l'estàndard, perquè no treballa en dígits sinó en quantitats. I per tant, ja de la primera suma que fa, ja té un valor aproximat del resultat. Ja sap, des del primer càlcul que fa, ja sap que la suma li donarà 400 i pico. No és l'arrodoniment de la resposta, perquè després se'n pot emportar i tot això, però com a mínim la magnitud del resultat sí que la té controlada. Una cosa. Sí. Això no vol dir que quan ho facin els nens no s'equivoquin. Per exemple, la suma d'allà està mal feta. Sí, perquè dona 482, sí, però vull dir, les errades de suma també hi són. Hem copiat un treball d'un nen. Mentida. No passa, oi? És un 12 i això. Simplement el que vol dir aquest requadre d'aquí, que el que fa la nena en vertical és el mateix del que parlàvem l'altre dia en horitzontal. La idea és de descomposar el nombre, però no per descomposar decenes, centenes i unitats, sinó perquè si a tu et diuen 212 euros, 222 euros, estàs pensant en dos bitllets de 100, dos de 20 i dos monedes d'un euro. I per tant, després, manipulativament, tu ajuntes bitllets de 100, bitllets de 10 i monedes. I per tant, allà l'únic que tenim és el desenvolupament d'aquest tipus d'estratègies que ja feien servir des de cicle inicial, potser amb nombres una mica més petits. O sigui que simplement aquestes són les tres característiques bàsiques que té el càlcul en columnes. Que el càlcul en columnes el podem fer per la suma, per la resta, però hem decidit exemplificar-lo en el cas de la suma, no? Que és simplement aquest. Sí. Amb la qüestió de la transcripció simbòlica, el començament que fan aquestes sumes són coses completament desorganitzades, és a dir, la de l'esquerra ja és el final. Ells potser faran 200 i 200 amb una banda i tal. Després ho organitzaran una mica i diem-ne que ho entenen aquella banda d'allà. I aleshores l'algoritme en columnes és molt bé, doncs ara això que fas aquí, d'una manera més curta i més esquematitzada, li donem la volta i ho posem en vertical. O sigui que no és que es presenti aquest algoritme i el que pensi el nano és allò, sinó que primer fan aquelles coses desendreçades que fan, després els hi dones certa pauta o pacta certa pauta de quina manera ho podem fer perquè puguem discutir uns amb els altres, i al final es passa aquí purament com transcripció simbòlica. El tema de voler posar-lo en vertical és per un motiu que és aquest, diguem, no som tan revolucionaris com per dir n'hi ha prou a ensenyar l'algoritme de la suma en columnes si no ensenyem l'algoritme estàndard, perquè és el que discutíem avui amb el Joan, diguem, encara ens queda molt per recórrer per diguem, privar els pares de que els seus nens sàpiguen el mateix algoritme que han après ell i els seus avis, diguem, no? Perquè ja estem parlant de que ja són moltes generacions de gent parlant sobre el mateix
i justament parlàvem d'un trosset de la pel·lícula Ser i Tener, on està tota la família discutint al voltant d'un nen que està fent l'algoritme, i és com un motiu més per estar junts, diguem, no? Discutir sobre l'algoritme. Per tant, la nostra proposta no és, diguem, de enterrar l'algoritme estàndard, sinó que si nosaltres entrem per l'algoritme en columnes, la suma en columnes, podem arribar a l'algoritme estàndard com una simplificació d'això que fem de manera natural. I això és el que fa que l'algoritme estàndard sigui transparent, no? O sigui, què vol dir sigui transparent? Que el nen entengui que això hem arribat aquí perquè el que estem fent és simplement comprimint o simplificant la notació del que fem quan fem un algoritme en columnes. Per tant, si fem 375 més 418, el nen que suma en columnes pot començar a sumar des dels bitllets de 100, però no té cap problema sumar primer les monedes, perquè aquí hi ha una importància que jo crec que és molt interessant de la suma en columnes, que això de sempre es comença per la dreta, no? Sempre comences per la dreta. Quan les estem ensenyant a escriure, les estem dient que comencen per l'esquerra, potser genera un conflicte. En realitat, en algoritmes per columnes, de suma per columnes, no importa per on comencin, no? Recordeu que la nena posa tots els nombres així sense guardar ordre, perquè a ella no li importa guardar l'ordre, perquè ella està pensant en les quantitats. I per quan penso en les quantitats, m'és igual començar per les centenes o començar per les unitats. Ara sí, volem anar a l'algoritme estàndard i per tant diem, doncs bé, mira, ara començarem per les unitats. Oi que és igual? Comencem per les unitats. Comencem comptant les monedes petites. 5 més 8 són 13, 70 més 10 són 80 i 300 més 400 són 700. Doncs, total, 793. Què passa? Nosaltres si fem 5 més 8 són 13, el que vol dir això és que tinc 3 monedes i que m'he guanyat un bitllet de 10. Aquest bitllet de 10 el junto amb els altres bitllets de 10 que hi ha. I per tant és això que poso el 3 i vaig amb l'1 allà, que el que vol dir és això, que aquest bitllet de 10 lo ajunto amb els altres bitllets de 10. 10 més 70 més 10 són 90 i 300 més 400 són 700. Ara, què passa? Aquests zeros que tinc aquí no em serveixen de res i per tant el 0 no cal posar-los i per tant 793. I hem fet un recorregut de com, a partir d'un algoritme que ells entenen com funciona, podem arribar a un algoritme que potser els quedava una mica fosc. La resta. Tots esteu esperant la resta portant-ne, no? És que això ho farem en un quart cicle de conferències. Bé, la primera qüestió és que per molt que es pensi, no tothom resta igual actualment. Aquí teniu dos models. La Cecília, com que no és d'aquí... No s'havia adonat, eh? No. O sigui, diguem-ne, a Uruguai resten de la manera de l'esquerra la gent gran. O sigui, culturalment no va haver de plantejar-se si li demanaves el del costat o no, perquè la tradició, els pares i els avis ja ho feien d'aquesta manera. Mentre que nosaltres restem de la manera de la dreta. Aquí s'ha posat un 5, però posem a l'un costat, el convertim en un 5, i fixeu-vos-hi que això que sembla que l'algoritme sigui únic i universal no és veritat. Vas canviant de lloc i et vas trobant que la gent ho fa diferent. Hi ha gent que es dedica a anar allò als congressos a demanar que la gent li faci multiplicacions i divisions, sumes i restes, i veus models molt i molt diferents. Continuem. Hi ha una resta en columnes? Sí que hi és. Si la primera no fos portant, n'haguéssim hagut de posar una sense portar o no cal? No cal. Fixeu-vos-hi que jo he de restar 721 menys 343. Llavors, diu 700 menys 300 són 400, 20 menys 4 són menys 20, 40. Menys 40 són menys 20, i 1 menys 3 són menys 2. Si fem això amb els nens no ho entén ningú. S'ha de dir que hi ha llocs on les sumes llargues les fan d'aquesta manera. Ara bé, hem dit sempre parlar des del punt de vista del context. I si tu això t'ho imagines com diners i dius... Bé, jo tinc 700 euros i n'he de pagar 300. Per tant, me'n sobren 400. Tinc 20 euros,
i n'he de pagar 40. Per tant, me'n falten 20. I tinc un euro i n'he de pagar 2. Per tant, me'n falten 2. Dius, en tinc 400. 380, 380, 378. Això funciona. Ara, el discurs associat a l'operació, és a dir, el que el nano pensa no és amb nombres, sinó amb quantitats. No diu 700 més 400, sinó que ell pensa, he de pagar 400, en tinc 700, per tant, me'n queden o em falten, o dec, el que vulgueu. Quan nosaltres vam fer els quaderns aquests que deia la Cecília, no ens vam atrevir a posar això allà, però era el 2004. Eh, que era el 2004? Sí. Esclar, després de 8 anys, 7, dius, hosti, potser ja toca. Aquesta és una de les maneres de restar portant. L'altra seria sobre la recta numèrica tirant enrere, etc. Però si volem fer algorisme en columnes, aquest seria l'únic. Us pot convèncer o no, es pot no fer-lo, i hi ha altres alternatives. Comentari? No. De tota manera, ja, amb això de la resta, espera't. De tota manera, amb això de la resta portant-ne, és divertit perquè, per molt que facis, els nens no ho entenen. Perquè, és clar, la de l'esquerra encara, perquè demanes les desenes aquí, et passen allà, però aquesta que fem nosaltres de posar el número baix, és clar, en el fons el que passa és que si amb una resta li sumes el mateix a banda i banda, no canvia. I això no ho entén ningú, i per molts bitllets i monedes que facis, no et sortirà. Per tant, no ho entenen. I dius, per què no? Com que el problema és el de la resta portant, nosaltres hem muntat una acadèmia on en 15 dies ensenyem els nens a restar portant. L'única condició que posem és que han de fer les restes a part i després posar el resultat a sota i no dir-li res a la mestra o al mestre. Hem de restar 721... Sí, aquesta. 721 menys 343. Sí, he de restar 721 menys 343. I ara són tres estadis. Primer, escric 999. Pas 1. Segona, agafo el subtraent, per dir-ho en paraules, o sigui el de baix, i resto. Aquesta resta sense portar. Si els nens no saben restar aquí ja podem plegar, però resto. I després el número que tenia a dalt el poso baix i el sumo. I un cop l'he sumat agafo l'1 de davant, li enxufo darrere i em surt el resultat de la resta. Els hi expliqueu els passos, els hi poseu 3 o 4 exercicis i en 3 dies saben solucionar la resta portant. Què passa? Que culturalment no, diguem-ne, no funciona, però aprendrien a restar. I ara la provocació de dir, escolta, que si no en tenen ni una ni l'altra, per què no fem aquesta? I ens en sortirem. Per què? Per qüestions culturals, per qüestions de pares, però és molt divertida. Surt en qualsevol número, eh? I en qualsevol nombre de xifres. Ara, aquell nen que no ha après a restar portant mai, dius, home, enxufa-li aquesta i almenys se'n sortirà. I una última cosa que volia dir. Vaig estar mirant bastants nanos de tercer i un dels problemes principals que tenien a la resta era que tardaven molt, i no per les que portaven, sinó perquè no saben fer 14 menys 6, o no saben fer 14 menys 7. El seu càlcul mental de números de dues xifres menys nombres d'una xifra és fatal, i això sí que s'ha de fer a segle inicial, perquè llavors van ràpid, i si s'equivoquen amb la que porten, pues bueno. Sí. Tu. La multiplicació. A l'esquerra hi ha una multiplicació com la fan els alemanys. I multipliquen d'aquesta manera. 1 per 9, 2. Nosaltres comencem per les unitats i ells comencen per les centenes. I aleshores fan 8 per 9, 72, en porto 7, 5 per 8, no, 8 per 6, 40... 8 per 9, 72, en porto 7. 8 per 6, 48, i 7... 55. 55, porto 5. 4 per 8, 32 i 5, 37. Veieu que l'ha posat a sota del 8. Després comença 5 per 9, 45, en porto 4. 5 per 6, 30 i 4, 34, en porto 3. 5 per 4, 20, 23. I per últim, 1 per 469, 469 i després 1. Esclar, al començar així, en lloc de deixar el forat que, diguem-ne, els anglosaxons posen zeros i és bastant millor,
amb una banda, el deixen amb una altra. Nosaltres això ho vam descobrir perquè a l'adreça de baix era una d'aquestes pàgines de mecànica d'Applets i quan poses el 9 no te l'acceptava. És clar, vam anar posant els números de l'1 al 9 fins que ens el va acceptar. I així vam treure com era que funcionava la multiplicació alemanya. Aleshores, la de la dreta no és una nena alemanya, no. Potser portava gens alemanys, però potser que expliquis tu la història, rosa. Que te la vas trobar tu. És russa? És rosa, rosa. Ah, rosa. L'únic que tenia... No, una nena en primer d'ESO, fa un temps, bueno, ja força, perquè ja no està a l'escola, van posar 34 per 45 i va fer la multiplicació així. No? I el primer que mires és, potser l'havia fet, diguem, perquè clar, nosaltres ja només de mirar-la ja ens sorprèn molt, perquè, però clar, podia ser que l'estigués fent, diguem, en la manera alemana, diguem, jo no la coneixia, la nena abans, però no, aquí el problema claríssimament era que ella feia 5 per 4, 20, 5 per 3, 15, i amb dos que em portava 17, 4 per 4, 16, i sé que s'ha de posar traslladat. El que passa és que no me'n recordo si és traslladat per l'esquerra o per la dreta, perquè igual com no tinc ni idea per què s'ha de traslladar, no? Que, per què he de recordar que és cap a la dreta i cap a l'esquerra, i si no, si és com jo, que no sap ni quina és la dreta i l'esquerra, pitjor. Però no, era que s'havia oblidat. Doncs tu, no, i que clar, que moltes vegades el que passa és que si estem oblidant aquí del que estem multiplicant són quantitats, no? El 4, quan el multipliquem, el que estem multiplicant 40, i per tant 40 per 4 no dona 6, dona, no dona 16, dona 60, i per això moltes vegades hi ha nens que encara escriuen el 0 al costat, i això no és dolent, escriure el 0, perquè l'únic és que no han fet el pas de compressió de l'algoritme estàndard que implica no posar el 0, però si el 0 hi és, no? Perquè estem parlant de desenes que hi ha aquí. No és 4 per 4, 16, sinó 4 per 4 desenes que dona 16 desenes, i per tant el 0 aquest és el que fa que el nen entengui per què ha d'anar cap a una banda i no cap a l'altra. I aquesta és la importància del que dèiem de la transparència de l'algoritme columnes enfront de l'efectivitat de l'algoritme estàndard. Llavors has de jugar, aviam què fas. Bé, havíem fet les taules, i després de les taules ve la multiplicació d'un nombre de dues xifres per un nombre d'una xifra. Normalment en els llibres ho posen, et poses a la pissarra, ho expliques i després poses problemes que solament són de multiplicació, amb la qual cosa els nens ja et fan la multiplicació, ja no trien ni l'operació. O sigui que aquesta situació de no pensar es continua. Si jo us demanés que multipliquéssiu 4 per 14 mentalment, segurament sortirien estratègies diferents, però una de les que surt és la contaminació de l'algorisme escrit en el càlcul mental. Allò que poses 4 per, penses 4 per 4, 16, em porto una, 4 per 1 és 4... I una que l'emportaves, te recordo. I una 5, i ja està. I llavors hi ha gent que veu la ratlla i la creueta i així. L'altra podria ser de dir, bueno, com que sé que 4 per 7 són 28, doncs 4 per 7, 28, i 28, 56... I l'altre podria ser 4 per 10, 40, 4 per 4, 16. Llavors, aquestes diferents maneres, el model rectangular ens permet experimentar sobre això. Les il·lustracions aquestes són d'aquests quaderns que vam fer. Volíem deixar clar que no venim aquí a vendre quaderns, perquè, a més, l'editorial els va fer color, molt cars, i no se'ls quedarà ningú. Però la guia didàctica i tenir, diguem-ne, exemples d'activitats és el que recull, i va ser la nostra idea, i en aquest sentit perquè Nova es va portar molt bé, perquè ja sabem que no en vendrem, però ens donarà prestigi. I realment se n'han venut pocs, però si algú diu em vull posar amb això, aquí teniu, diguem-ne, una guia amb activitats concretes, perquè dius, ah, mira, per passar d'aquí a aquí, això amb una xerrada no es transmet. I la idea és, la Marta fa dos parts, i què fa? 7 per 4, que era 4 per 7 per 14? Sí, era 7 per 14. I per 4 per 14. 4 per 14. Llavors ens fa 4 per 7, 4 per 7, perquè se les sap. I a l'altre fa 4 per 5, 4 per 5 i... Perdó. Sí, 4 per 5. 4 per 5, 4 per 5 i 4 per 4. 4 per 4, 4 per 5, 20. Llavors el que busquen són diferents descomposicions, i fixeu-vos-hi que de la mateixa manera que abans el model rectangular ens servia per
treballar amb la propietat commutativa sense presentar-la, aquí estem entrant a la propietat distributiva sense presentar-la. És una eina de treball que la podem batejar sisè com a propietat distributiva, però que els nanos l'utilitzen, com diuen, de facto, o no explicar-la sisè. Bé, és clar, el que ens interessa per això és que sigui una estratègia eficaç. Per tant, el 15, la millor és sempre repartir-ho amb una desena i el que sobra. Per què? Perquè és molt més fàcil, si fas 3 per 15, fer 3 per 10 i 3 per 5, perquè després és molt més fàcil de sumar. A dalt està posat en paper quadriculat i a baix sense paper quadriculat. I això no és per casualitat. El que costa als nens deixar el paper quadriculat, i després no compta amb quadrets, però ells han de fer el dibuix sobre el paper quadriculat, se senten segurs i llavors es llancen. Un dia els hi dones paper blanc i és un desastre. Encara no m'he entès per què, però ens ho demostren. Aquesta promoció està fent primer d'ESO, no? La que va començar a fer això? Segon. Segon d'ESO. Vam començar primer de primària, els tenim a segon d'ESO. Els tenim. Sí, bueno, sí, vam fent. Bé, aquests són models d'exercicis dels nanos. Havien de multiplicar 7 per 14. Sí, la mateixa des d'avui. La mateixa. I fixeu-vos-hi que fa el quadret de 10, com si fos l'espai de les desenes, i posa el 70 dalt, no busca 70 quadres. I després el quadret de 4, posa el triangle, perquè suposo que li hauria de demanar a la mestra, o per seguretat se'l va dibuixar allà, i diem-ne que solucionen els problemes de multiplicar o bé les operacions que a vegades els hi poses a partir d'aquest model. Un altre, que aquest ens va sortir malament, perquè és clar, tu busques el 7 per 10, però aquest tenia com a fet conegut que 7 per... allò 7 per 14 va fer 7 per 11, que són 77, més això. O sigui que van sortint, i quan dic que no els hi és fàcil, mireu aquest d'aquí, en lloc de fer 30 més 7, fa 10, 10, 10 i 7. Llavors, cada vegada, com deia abans la Cecília, van comprimint, van entenent, fins que arriben aquí. Fins que al final es pot inclús convertir en càlcul mental d'aquella manera que deia, no? Multipliquen per 4, multipliquen per 10 i ho sumen mentalment. Però el camí és llarg i pensem que val molt la pena. Finalment, amb la multiplicació per dues xifres. Però això ja seria a l'acabament abans de ja entrar a parlar d'algorismes. Si vols multiplicar 25 per 21, és clar, què has de fer? Multiplicar 20 per 20, multiplicar 20 per 5, multiplicar 20 per 1, multiplicar 1 per 5 i després sumar-ho tot. Això és un àplic que apretes i després et diu si va bé o no va bé. Però fixeu-vos-hi, aquí què estem treballant? Estem treballant la descomposició dels nombres en desenes i unitats. Estem treballant la multiplicació de dos nombres acabats en 0, allò que els expliquem que van els zeros a darrere. És a dir, que estem globalitzant un seguit de tasques que les fem per separat. És a dir, per una vegada van de les taules, per l'altra allò del 0 darrere, per l'altra la descomposició, i aquí funciona tot. Ha callat algú, no? L'aire condicionat. Sí, l'aire condicionat. Bé, i estaran molt agraïts els de secundària, perquè resulta que aquest model d'aquí, quan s'ha d'explicar allò de A más B quadrado, em surt en castellà així perquè ho vaig aprendre així, que diu quadrat de primer més el doble del primer per segon, etc, etc. Fixeu-vos-hi que si a dalt és primer poses B i després A. O sigui, anava a assenyalar aquí. O sigui, això és A més B, això és A més B, i per tant, B per B, B quadrat, tal, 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 i aquí surt després que quan expliquen això tenen una representació geomètrica amb un model de la suma de quadrats. O sigui que estem treballant, diguem-ne, de cara al futur també. El de la divisió bé m'està bé? M'està. Molt bé. Doncs ara parlem una mica de divisió, i aquesta dona que el David ha esmentat fa un moment és una noia que quan va a un congrés internacional li agrada això, passar un paperet i fer-li preguntes. I un dia va demanar a tota la gent, diguem, això té gràcia quan hi ha gent de diferents països, no? I li va preguntar, sisplau, que li fessi la divisió 531 dividit entre 8. I per tant va trobar aquí una divisió
feta per una persona i això feta per una altra. I la pregunta és la pregunta típica d'aquest tema, que és què passa, fem la resta sota o no? Què diu l'algoritme estàndard, que s'ha de fer la resta sota o no? I aquí hi ha una diferència cultural important, i és que jo sempre faig la resta sota. Diguem, no he passat aquesta etapa, diguem, de créixer i de madurar i de deixar de fer la resta. A mi me l'han ensenyat de que sempre faig la resta sota, i per tant, quan vaig venir aquí per primera vegada i aquestes discussions, diguem, que són, bueno, la Carme ho sap perquè discutim molt a l'escola, que hi ha mestres que no volen que els nens continuen fent la resta sota, que és un símptoma d'haver avançat el deixar de fer la resta sota, quan en realitat el que és un pas més de compressió, però res més. El que passa és que per fer sense la resta sota s'ha de guardar moltes més coses en la memòria i tenir-les en la memòria, però l'algoritme és el mateix, és el mateix. Simplement és que registres un pas més o no. Sí, a més, hi ha molts, suposo que hi ha molts més països al món que resten d'aquesta manera, d'aquesta, de posar la resta sota, i sobretot amb la divisió per dues xifres, t'estalvia una quantitat de problemes d'organització espaial i així brutal. França mateix resta d'aquesta manera, no cal anar massa lluny. Però nosaltres estem amb aquella i no la deixem, perquè, clar, ni el pare ni l'avi l'ha fet, i aleshores com li ensenya el nen? El nen li passa per davant amb tot el d'informàtica i ell li ha de passar davant amb els algoritmes. Ja, un altre argument que hi ha a favor, diguem, de mantenir la resta sota és que quan a quart d'ESO ensenyem la divisió de polinomis necessitem la resta sota, perquè la quantitat de memòria que s'ha de tenir per fer la resta sota és molt important. És tan així que aquest any, jo ja fa com 8 anys que treballo aquí, per tant, aquest any per primera vegada m'he trobat una nena que fa la divisió de polinomis sense fer la resta sota. És maquíssima i està molt comprimida i tot. Però si recordeu una mica de fer divisions de polinomis, intenteu fer això i jo és que realment no puc corregir-li la feina que fa. He de fer la resta, la divisió al costat, per veure, o corregeixo una altra d'una altra companya abans, el que passa que aquesta és la que sempre les té bé, no? Doncs no em serveix. Però la idea és una mica jo, que necessito la resta, perquè jo no la veig. En la divisió jo m'he acostumat a corregir-les sense la resta sota, però en divisió de polinomis és que no. Fes la primera fila, va. La primera fila, dir-la és x4 per x5. Per tant, de l'x5 no poso res. X4 per menys 1 és menys X4. Com tinc X4 per anar del menys X4 al més X4, necessito 2 X4. És que la quantitat de coses que s'ha de tenir en ment són realment masses. I potser, si fem l'esforç de fer-la en divisió i veiem que realment és molt complicat, potser comprendem una mica més als alumnes si els deixem fer amb la resta sota. Molt bé. Això era un primer punt que volíem discutir sobre la divisió, però en la idea aquesta d'arribar sempre a les divisions o als algoritmes com la forma d'enregistrar un procediment, el que fa la divisió és enregistrar un repartiment. Jo vull repartir 127 cartes entre Hugo, Paco i Luis, no? Que com es diu en els negocis del Pato Donald en Uruguai, es diu Hugo, Paco i Luis, per això està Hugo, Paco i Luis. I per tant, clar, nosaltres si donem 127 cartes a un nen i li diem que reparteix entre 3, no fa la divisió, comença 10, 10, 10, i diu, quantes em queden? Doncs em queden 97, perquè tenia 127 i he repartit 30, ara em queden 97. Bé, podria fer de nou 10, 10, 10, però ja sé que són moltes cartes i per tant imagineu que fem 30, 30 i 30. Doncs he repartit 90, tenia 97, doncs em queden 7. Aquí encara puc repartir 2, 2 i 2 i per tant em queda una carta i en total quantes he repartit? Primer l'he donat 10 al Luis, després 30 i després 2, o sigui que en total he donat 42 a cadascú i m'ha sobrat una. No? Això és el repartiment que fem, això és el problema inicial del que partim. No? Sí, una cosa. Quan posa enregistrament d'un repartiment vol dir que realment tu fas el repartiment, tens el quadre aquest posat i a mesura que van passant les accions vas apuntant. No és que els hi posis com a exemple.
És a dir, tens les 127 cartes o les cartes que sigui i diu, vale, primer reparteixes 10, 10 i 10. I un cop el nano ha fet això, al costat de la pissarra apunten 10, 10 i 10. Aleshores, vale, n'han repartit 30. Quantes en queden? Primer avantatge de fer-ho així, que si tu reparteixes 10, 10 i 10 i no tens res més, no saps quantes te'n queden i no pots prendre decisions sobre si pots repartir més o pots repartir menys. Com que el nano veu que són 30, s'atreveix amb el 30 perquè amb, 3, amb el triple seran 90 i va fent. Però és una acció paral·lela i és la presentació. Normalment contextualitzem amb els conceptes, però no es contextualitza amb la presentació dels algoritmes fent la representació perquè així entenen com va. En el cas de la divisió estic parlant. Aquí hi ha un exemple del llibre aquest del que ha parlat el David, on també s'havia de repartir entre cinc, que són coloms, no sé què són, mans. I bé, o mans, ah, bé, doncs les mans que li donaven, i per tant, clar, el nen va fent el procediment així tal com l'hem explicat, no? El que és important és que és flexible, el nen pot fer 10, 10, 10, 10 i després saltar a 50, o si no pot saltar a 50, després fa 20, 20, 20, 20, 20, 20 i després 10, 10, 10. És molt flexible en això, no? Cadascú va aproximant-se a la resolució del problema, però amb el camí que li vagi millor. El problema de l'algoritme estàndard és que o hi cap o no hi cap. És a dir, o ens apega el número o no tira endavant. Mentre que amb el tractament de la diversitat, per dir-ho així, algú farà 5 passos, l'altre en farà 3 i cadascú anirà al seu nivell. I una altra cosa, fixeu-vos que aquesta divisió també és diferent. És com divideixen els anglesos. Posen el quocient... No, no, aquesta encara no, mira. No? Aquesta no es veu. No està allà? 342 dividit entre 5. No, no. Bueno, no, ah, sí? 140. Sí, 342. No, no, encara aquesta no, però ja apareixerà. Clar, però ens hem d'apropar a fer més eficient aquest enregistrament. I la primera cosa és que no importa a qui li dono les coses, el que importa és a quants persones reparteixo. I per tant, això de que siguin Luis, Paco i Hugo, o que sigui entre tres, a mi en realitat és el mateix. I per tant, la primera compressió de l'enregistrament aquest que havia fet el tinc allí, 127 entre 3. No? Anem a apropar-nos a poc. Després, què passa? Podem anar fent cada vegada més comprimits perquè tots els passos de les desenes els podem anar fent junts. El que deia el David, nosaltres quan ensenyem a dividir diem que ha de fer una multiplicació que arribi, que sigui molt semblant al número però sense passar-se. S'han de controlar dues coses, que sigui propera i a més que no es passi. Aquí, amb aquesta, això no cal. Aquí l'únic que necessitem és que no es passi. Si no sóc suficientment acurat, el que passarà és que hauré de fer-lo un altre pas, però no passa res, la divisió em donarà bé. Però clar, després anem comprimint cada vegada, el sentit numèric fa que ja me n'adoni que si hi ha un número força gran, pugui restar, si tinc un número que sigui 27, pugui restar 120 de cops. Però si en una vegada m'he equivocat i no he arribat, no passa res, el faig amb un pas més. Passa, ja. Si l'objectiu és... que els alumnes sàpiguen resoldre problemes que impliquin divisions, diem-ne que el que no hem d'anar és que tota la classe ho faci d'aquesta manera. És a dir, l'important és que davant d'un problema arribin a la solució. Aleshores, com que els mestres sabeu cada nen fins on és capaç d'arribar, potser n'hi ha algun que amb aquella se'n surt i passar amb aquesta li és complicat. No és allò de l'acte vandàlic d'abans, és a dir, has arribat a on pot més i si vol fer la compressió màxima, solament dos passos, s'equivoca. Doncs molt bé. I potser el més vinent sí que pot donar. Clar, per tant, sap dividir amb una estratègia que li va bé i no fa l'últim pas i no passa res. Una altra cosa, aquesta és gairebé l'algoritme estàndard, és que no té gaire diferència, no? En lloc de posar un 4 només i un 2 al costat, posem un 40 i un 2. Però és això de continuar treballant amb les quantitats i no amb els dígits, però en el fons és l'algoritme estàndard. Si treus els zeros i puges el 2 aquí dalt, et surt l'algoritme de la divisió amb la resta sota. Per tant, si fas això, vas cap a l'algoritme amb la resta sota i no cap a aquest, una altra vegada tan complicat que tenim d'això. Pot ser una manera de fer la divisió. I d'aquesta jo penso que encara que la feu a quart, a sisè se'n continuen recordant.
aquí no estan bé, no estan totes bé les divisions, però el que totes sí... Totes donen resultats diferents. Sí, sí, hi ha diferències, però el que sí deixen molt clar és una divisió molt difícil. Aquesta sí, el sí. Divisor a la d'aquesta banda, que és la... L'esquerra. És que no saben dir la dreta i l'esquerra. No sé. Però la divisió, 6.394 entre 12, no és una divisió fàcil. I per tant, clar, tenim un nen que necessita fer molts passos perquè va donant 100, 100, 100, 100, un altre que va donant 200, 200 i 100, i l'altre que és la de l'algoritme estàndard que ja ho fa així, d'acord? Però veiem molt cadascú el ritme de compressió de passos que necessita. Esclar, i el que fa és 5 per 12 són 60, amb 2-0 darrere, esclar, té una gran capacitat de càlcul. Al cap de lo millor d'un mes o dos, el que anava amb els 100 està fent aquesta. I potser no arribarà aquesta, però que tothom té les possibilitats d'anar tirant endavant. L'algoritme aquest pot ser presentar per dues xifres amb la mateixa facilitat que amb una xifra. No necessitem ajustar l'algoritme. Nosaltres, amb l'algoritme que tenim, hi ha un canvi radical entre dividir entre una xifra i dues xifres. Hi ha el dia que comencem a dividir entre dues xifres. No? Però aquí no hi ha cap, perquè jo tinc 4.368 per repartir entre 24 persones. Què faig? Començo i li dono 100 a cadascuna. Per tant, 100 per 24, 2.400. Resto 2.400. Sí? Després, ja sé que et donarà 2.400 i aquí no en tinc prou, així que faig amb 50, o podria fer amb 10 o amb 20, si vull. El 50 té, que com que 100 són 2.400... Clar, el 50 és la meitat. Fas la meitat de 2.400. No és que sàpiga multiplicar. I llavors et dona 1.200, no és que multipliqui 50 per 24, i clar, són nanos entrenats a buscar regularitats entre les coses. Això ho fan, a Holanda ho fan, eh? No és una idealització, realment ho fan així. Una cosa, sí. no es tracta després de dir, bueno, ara farem quaderns de càlcul d'aquest tipus de divisions, sinó de dir, quan estem fent problemes, l'operació que va sota el problema, si agafem aquesta opció, hauria de ser aquesta. I això sí, de vegada en quan, de dir, va, anem a fer una o dues de ben fetes, discutim-les, però no aquesta mecanització de fer una 6, 7 o 8 a casa, perquè és que, a més, si s'equivoquen el 17 per 8, 59, i ho fan a casa sols, al final fixaran que 7 per 8 és 59. Per tant, també es tracta de canviar aquesta idea de repetir. Molt bé. I per acabar? Per acabar, no? Sí. El tercer punt de la xerrada era això, defensar la nostra posició de que creiem realment que és important treballar els algoritmes a l'escola. Nosaltres no estem parlant de que els algoritmes no siguin importants a l'escola, però volíem, diguem, justificar, argumentar la nostra posició. Sí? Per tant, primer, un comentari. Un algoritme, nosaltres posem el nom algoritmes a això, a les quatre regles, diguem, no? Però en realitat algoritmes n'hi ha moltíssims, no? I és molt important en la societat actual saber algoritmitzar, no? Que la idea és que un algoritme és un procediment que té tres característiques. Una és que és precís. Aquí estan en colors diferents. No llegeixo perquè potser no es llegeix d'allà dalt, però és que és un exemple que està en el Google, quan poses en la Wikipedia, crec que poses algoritme i surt aquesta imatge. És, si el llum no funciona... Primer he de preguntar-me, el llum està connectat o no? Si no està connectat, connecto el llum. Si està connectat, miro la bombeta. Si la bombeta és fosa, canvia la bombeta, i si la bombeta no és fosa, s'ha de comprar un llum nou. Això, la idea bàsica de l'algoritme és que ens diu quina és la dada d'entrada, què he de fer amb aquesta dada i quina és la dada de sortida. Qualsevol cosa que nosaltres fem en aquest format és un algoritme. Si és precís, o sigui que té aquesta estructura, si està ben definit, què vol dir? Que si el David segueix les regles del procediment i jo les segueixo, arribarem tots dos al mateix resultat. Això és que estigui ben definit. I que sigui finit és una delicadesa de la gent que se dedica a computació, però el que vol dir és simplement de que la quantitat de passos que han d'estar, la quantitat d'etapes que ha de tenir el procediment no pot ser infinita. Sí pot ser infinit
la quantitat de vegades que fem el loop, no? Això, però sobretot, per exemple, un exemple clar és en el cas de la divisió de polinomis, que no termina, però la divisió de polinomis de Taylor. O sigui, exemples de matemàtiques hi ha on la quantitat de passos que hi ha són infinits. Però... Molt bé, però una cosa que hem de tenir clar és la següent. Nosaltres diem si heu de treballar els algoritmes, però hem de ser conscients d'una cosa, que no és l'únic espai, les quatre regles per treballar l'algoritmització. Quan nosaltres ensenyem a un nen com es construeix una bisectriu, sigui el mètode que sigui que estem ensenyant a fer una bisectriu, és un algoritme. Perquè, per exemple, li diem, agafem el compàs, posem la punxa en el vèrtex de l'angle, fem un angle, un arc, ensenyalem, no? I tot el procediment sigui quina sigui la construcció que fem. O sigui que tenim oportunitat per parlar d'algoritmització o per reflexionar sobre l'algoritmització fora de les quatre regles. Això és una primera reflexió. I l'altra és que, a més, hi ha altres algoritmes que són més propicis per parlar d'aquestes coses que justament els algoritmes aritmètics. Per exemple, una característica fonamental dels algoritmes. Els algoritmes depenen de les eines que tenim disponibles. En l'algoritme de la bisectriu és facilíssim. Si tinc compàs i regla, no? Que l'hem fet en alguns dels dimarts de l'eje, si tinc regla i compàs, faig un algoritme. Si tinc regla de dues bandes, faig un algoritme diferent. Si tinc un compàs d'aquests que mantenen la distància, puc fer un algoritme. Però si tinc aquests compassos, que quan els aixeco, no? El compàs euclidià, que quan l'aixeco les potes van així, he de fer un altre algoritme diferent. És molt interessant aquesta reflexió, però la reflexió de que l'algoritme depèn de les eines disponibles, en el cas de l'algoritme de les quatre regles, no és una reflexió a la que arribi fàcilment. Sí? Per què creiem que s'ha d'ensenyar algoritmes? Perquè en la reflexió que hem fet fa un moment amb les quatre operacions, diguem... intentat animar-vos a fer-lo perquè realment hi ha una manera de treballar els algoritmes de manera que col·laborin en el desenvolupament de les estratègies d'estimació i de càlcul mental, que afavoreixen la comprensió del sistema numèric i de les pròpies operacions i que presentin les matemàtiques com una disciplina que és transparent. O sigui, la idea aquesta que tenen els adults que no es dediquen a l'educació de que les matemàtiques són una regla de un llistat de fórmules i que si jo tinc les fórmules puc resoldre tots els problemes és perquè hi ha unes fórmules que tampoc m'importa d'on venen perquè no són transparents. I la idea que estem donant nosaltres de què és l'activitat matemàtica no és una idea que sigui real si la comparem amb les activitats dels matemàtics que estan en actiu. Sí. Una mica la idea és, el que fa la nena és un algoritme, és el que en diem algoritme en columnes, i el que fem normalment a l'escola és l'algoritme estàndard. L'objectiu, doncs potser que l'objectiu a formular, que és com el tenen els holandesos, és que a davant d'una operació els nanos tinguin un parell d'algoritmes per poder-les solucionar. A l'estàndard, hi ha gent que no hi està d'acord allà, però a l'estàndard i a l'encolumnes o el que sigui. O sigui, no solament una cosa única. Sí, i discutir una mica de per què un i l'altre, en quines condicions es convé fer servir un i un altre. Però ja ho havíem dit, no? No hem d'oblidar el pes que tenen els algoritmes estàndards. Hi ha un valor cultural que tenen els algoritmes estàndards que tampoc el volem renegar d'ell. I per tant, diguem, els algoritmes estàndards també arriben a l'escola, però arriben a l'escola no potser com el primer algoritme, perquè hi ha molts anys de feina de les diferents generacions per arribar a això. I nosaltres el presentem al nen, això com que sigui el primer. Però històricament s'han hagut d'haver passat moltes etapes per arribar a una sofisticació tan gran com la que té l'algoritme estàndard. I de vegades als nens les neguem fer tots els passos intermitjos per arribar a això i entendre i fer això transparent. I després entendre que què vol dir estàndard, que estàndard és un concepte molt ambigu, perquè no només que estàndard canvia al llarg del temps, sinó que estàndard canvia també en relació al lloc, no? Ja hem dit fa un moment que en França la res divideixen amb la resta sota, aquest és un alemany que divideix i per fer la divisió no només posa la resta sota, sinó que el divisor el posa a l'esquerra del dividend, no? I el quocient a dalt, sí? I a més,
És molt interessant perquè, clar, 64 dividit 8 és 8, i el 8 va en el lloc de les desenes perquè estava dividint 64 desenes entre 8, i per tant queda ahí i no està com el nostre, que està separat i no sabem la magnitud del quocient que estem treballant. Per tant, i per concloure, crec, espera un moment que m'he perdut. Sí. I per tant, per concloure, diguem, la idea és que no es tracta de proposar problemes i juntament amb el problema donar la recepta per resoldre aquest problema, o sigui, donar com un tutorial, no? Ara que estan de moda els tutorials, nosaltres proposem una multiplicació i de seguida donem el tutorial de com es multiplica. La idea és al contrari, no? Que l'alumne vagi desenvolupant estratègies i que arribi alguna manera de poder donar-li a un robot, que era el robot que teníem l'altre dia, instruccions perquè ell pugui fer l'operació en qüestió. I, no, em falta una cosa en l'anterior. Sí, que s'ha de tenir en compte que l'algoritmització és bona, però tampoc s'ha d'algoritmitzar-ho tot, no? I a l'escola tenim certa tendència a algoritmitzar-ho tot, no? I dic algoritmitzar perquè si nosaltres diem per arrodonir un nombre a les desenes es miren les unitats. Si les unitats són més grans que 5 o més grans que 5, arrodonim cap a dalt. Si són més petites que 5, arrodonim cap a baix. Això és un algoritme perquè estan donant el número d'entrada, tots els passos que s'han de seguir i la sortida. I potser no és necessari això, no? De donar-lo així. Nosaltres el que busquem és quina és la desena rodona més a prop. I per tant, amb una línia numèrica, posant el número, quina desena tinc més a prop, la de la dreta o la de l'esquerra? I que el nen sigui el que arribi, en tot cas, després de fer-ne moltes, a dir, ah, no, jo no necessito ja més fer la línia numèrica, sinó que ja sé si em dona 5 o més gran o si dona més petit que 5. No, aquesta és una mica la idea. La idea de les conversions. Per convertir de quilòmetres a metres és 3 entre 0, o l'escalera. No? I la idea que és que no estem parlant d'això, sinó que moltes vegades fins i tot algoritmicem el que no cal algoritmitzar. No? I això era una mica... Pots passar ara. Sí, això del robot, per si algú no hi era l'altre dia, amb els exemples que ha posat, on la regla del zero és quan els nanos ho saben fer, aleshores dius, vale, ara, si tu li has de donar instruccions a un robot perquè ho faci, per exemple, la regla del zero, que sempre diem, posa un zero darrere, clar, si tu dius, va, multiplica 20 per 3, multiplica 20 per 4, multiplica 20 per 5, i això ho fan en un context de bitllets, després se n'adonen que d'alguna manera el que fan és multiplicar les desenes pel número i li posen un zero darrere. I quan ho saben, dius, bueno, no cal, doncs, diguem-ne, anar-ho fent poc a poc, sinó ara que saps aquesta llei, li escrivim amb el robot i en lloc de donar-los-hi nosaltres, és a la conclusió a la que arriba. El mateix amb els arrodoniments, que s'acabaria amb un escrit, diem, per arrodonir, què has de fer? Si és igual o més gran que 5, i aquesta frase l'han d'escriure. I si vols tu fer de robot, i que aleshores a veure si funciona o no, i sempre amb treball de discussió entre nanos. A la cluenda. Com vol, sí? No, simplement resumint, ja hem arribat al final, simplement resumint el que hem fet avui, és tres punts, discutir sobre tres punts. El primer, que creiem en un treball de les operacions més enllà dels algoritmes, que treballar la divisió no vol dir ensenyar l'algoritme de la divisió. Que el segon punt en què podem treballar i arribar als algoritmes estàndards, però d'una manera que sigui significativa, transparent, hi ha un recorregut proposat per arribar-hi d'una manera, diguem, molt més constructiva que la que estem, diguem, fent en alguns moments. I, per últim, el fet de que l'algoritmització és una activitat matemàtica important i que s'ha de començar a treballar a l'escola des de les petites coses, no? Per exemple, des de la idea aquesta de tinc un problema, busco una solució que em serveix sempre i per tant estic en condicions de dir-li a un robot com l'ha de fer per resoldre. Per últim, en la propera trobada, per fer una mica de propaganda i així convidar-vos a venir dimecres d'aquí a dues setmanes, és que quines coses pensem discutir, és quin treball es pot fer amb les operacions aritmètiques quan tenim alumnes que conviuen en una mateixa classe, uns nens que ja dominen els algoritmes amb uns que li falta encara moltíssima feina per fer.
i per tant una mica és quin tipus de feina podem fer en aquests casos, com adaptem els algoritmes aquests però altres camps numèrics, com per exemple els decimals. Parlarem una mica també dels algoritmes de les fraccions, sobretot en relació a l'últim punt que passa amb els algoritmes de càlcul a l'ESO. D'acord? O sigui que primer dir-vos que hi ha 5 minutets per si voleu fer preguntes. Bé, bueno, 5 minutets o més, nosaltres tenim més de 5 minutets, però si voleu marxar, podeu marxar, però hi ha 5 minutets fins a 2:15 i després convidar-vos a... Això s'acaba a les 8. O una altra vegada entendrem aquesta discussió això? Davant del públic. A quina hora s'acaba això? La mateixa resposta, o sigui que fantàstic. No, però que... A veure. Preguntes. Aquí. David les contestarà. A veure, jo volia preguntar, abans quan heu parlat de la divisió, he trobat a faltar potser de que com que es treballa molt a partir de la descomposició en l'altra xerrada que vau fer l'altre dia i avui també la multiplicació, que potser proposéssiu una manera de fer la divisió per una xifra partint de descomposició, no? Perquè heu proposat aquest algoritme que està molt bé, sí, també és, penso que és fàcil d'entendre, però potser per facilitar el càlcul mental, si tenim una descomposició dels nombres, totalment. Llavors fent divisions molt més senzilles i després... Penso que també és una manera de poder-ho treballar. Sí, sí, el problema és el problema és el temps. És a dir, el temps nostre d'aquí. El temps nostre d'aquí. Això de descomposició que m'ha explicat per la multiplicació, també ho plantegem per la divisió. És a dir, amb una diferència que és molt interessant. Mentre que la descomposició que tu fas amb la multiplicació, 64 per 8, dius 64, si tu vols dividir 73 entre 6, la descomposició canònica no et serveix. I aleshores has de buscar una descomposició que ja tingui a veure amb els múltiples. Per tant, 73 entre 6 ho han de descompondre en 60 més 13, 60 entre 6 dona 10, i 13 entre 6 dona 2, i en sobra 1. Per tant, diem que els nanos aprenen la divisió per una xifra a partir de la descomposició aquesta. El que passa és que potser ho haguéssim hagut de citar, nosaltres ho fem així a partir de la descomposició també. Sí. Clar. Hi ha un moment de càlcul mental, que és aquest, diguem, i un moment de treball en un algoritme, que és el que hem presentat. Bueno, però totalment d'acord que hi ha un treball que, clar, que tu fas 73 dividit entre 6, i a més, la proposta és fer com un pensament del 73. El 73, quina és la descomposició que més ens serveix? O 60 més 13, o 30 més 30 més 13, alguna descomposició que tingui múltiples del 6 dins. Sí, encara que diguem que sigui de càlcul mental, molta gent es pensa que el càlcul mental no es pot escriure, i dius, amb números petits no cal, però en aquest cas... La bafarada amb la descomposició que han utilitzat a sota del problema que se li ha proposat i que t'expliqui com ho ha fet en el sentit aquest de la bafarada, diguem-ne, és el que sí que fem. Clar, perquè per això tant... seria un model no només per resoldre, sinó també un model per comunicar la manera en què l'ho resolt, i per això ha d'estar escrit. Sí. Si ho fem, però aquí, ho haguéssim hagut de posar, ens ho hem deixat. Sí, s'ha oblidat. Bueno, també pel temps. També. Allà. Aviam, a la propera reunió en parlarem? Bueno, podem parlar, com encara no està tancada. Que la calculadora, sí. Sí, sí, sí. Sí. No, claro, és que... A cicle superior en parlarem. En parlarem una mica més. No, però jo crec que ha de... Ha de tenir, sí, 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 que ha de tenir un paper. El que sí podrem fer en la propera és fer algun comentari d'aquí. El que passava és que... Volíem centrar-nos en una cosa perquè, clar, és que és molt difícil. Tot la feina que hi ha en un cicle, és que és molta feina de mates que hi ha. I, clar, i nosaltres hem triat algunes, però és cert, tant com el que ha dit ell com el que has dit tu, és que són comentaris que caldria fer, perquè ara, estan molt relacionats amb l'aritmètica en aquest cicle. Ara, una cosa en calculadora. Si tu, quan planteges un problema, planteges el problema amb la intenció de, aviam si els nanos saben... identificar les operacions que necessiten i si la combinació entre les diferents operacions la fan bé, arriben al resultat final. I això normalment es realitza amb algoritmes. Si l'objectiu dels problemes és saber planificar-los, en els problemes utilitzar calculadora, diguem-ne, és una bona idea.
a no ser que vulguem utilitzar el problema com a context perquè facin càlcul en columnes. I l'altra qüestió, des del punt de vista del càlcul mental, el càlcul mental actual precisament ha d'anar cap a que si tu agafes una calculadora i fas una operació dius, no pot ser. Com ho saps que no pot ser? Perquè tens un càlcul mental molt ràpid, estimatiu, i té a veure molt amb l'estimació. Apretes el signe de multiplicar en lloc del signe de sumar i veus que els nanos ho apunten. I aquesta actitud de crítica a la calculadora, esclar, la calculadora no s'equivoca. Ja que diuen que les piles estan una mica gastades, però ja sabeu que no és cert. Però bueno, aniria una mica per aquí i potser el pròxim dia en parlarem. Però... O quan canvien de calculadora i els canvia els punts per les comes o les comes a dalt o no, i no tenen idea, diguem, te poden posar que dona 3,458 quan era 3,458, no? I això és per això que està dient el David. I una qüestió bàsica és, davant de cada problema, el primer és treballar la decisió de com resoldré aquest problema. Faré càlcul escrit, faré càlcul mental o estimació o faré ús de la calculadora, no? Aquesta decisió sí que és important treballar-la des de petits. Després hi ha problemes que si no, no els podries contestar. Va, anem a calcular la mitjana d'alçada de la classe. Clar, si no tens una calculadora, no t'hi poses. O bé fas allò, l'acte vandàlic aquell, de fer que els nens sumin 25 d'allò amb decimals i dius, que tu agafaries una calculadora, perquè els hi fas fer? Perquè sumin, és pitjor que un quadern de càlcul, això. Sí, que... Molt bé. Bé, en primer lloc, moltes gràcies. Dir-vos que a la nostra escola vam constatar que els nens tenen una gran capacitat d'oblidar tot allò que aprenen mecànicament sense entendre i, per tant, arribaven a cicle superior que la divisió era el gran problema, tal com aprenien a dividir amb aquest algoritme mecanitzat, oblidaven molt de pressa. Tornàvem a practicar la divisió, no amb fulls de divisió, sinó amb la gota malaia de fer divisions sovint. Quan aconseguies que el 70% de la classe recordessin a dividir, estaves 2, 3, 4 setmanes sense que aparegués una divisió, la necessitat de dividir, els nens ho tornaven a oblidar. Llavors vam a l'escola començar a aplicar l'estratègia de fer algoritmes més comprensius, aplicar-los més tard, i bé, hem fet, ens vam tirar a la piscina, que bueno, estem nedant i ens estem ensortint, però sí constatar que a cicle superior la divisió amb la resta sota, els nens no l'obliden, malgrat estiguin molt de temps sense dividir. La qual cosa, si hi ha escoles que diuen a favor i en contra, després de molts anys de ara dividir amb la resta sota, no hi ha color. No hi ha color. Només que hi ha un problema, s'equivoquen amb una cosa la gran majoria, la última resta. És a dir, quan ja es relaxen, allà s'equivoquen tots. Eh? O sigui que haurem de buscar... Bueno, no sé si heu vist en la divisió de polinomis que estava la primera, la errada era la última, o sigui, està bé, exactament. Ho havia mantingut tota la concentració i no, això ja està, i s'equivoquen el residu de l'últim, que és realment l'important, no? Que és el que li acabes de demanar. Entenc molt bé el valor cultural de les operacions estàndard, eh? Però també hem d'entendre que la cultura també evoluciona. Aleshores... Un revolucionari aquí. Sí. No, si nosaltres actualment, ningú de nosaltres fa operacions molt llargues, en paper, tothom utilitza calculadora, tal, perquè la nostra finalitat és arribar a assegurar l'estàndard. Què passaria si ells aprenen algoritmes, els entenen el procés, tenen un bon domini del càlcul mental, però no arribem a l'operació estàndard. Resta portant tradicional, què passa? Si jo sé que els meus alumnes dominen allò. A veure, la meva opinió. El tema és l'algoritme estàndard és l'algoritme més eficient que hi ha per resoldre el problema. Històricament ha hagut anys i anys i anys on l'algoritme s'ha anat evolucionant per arribar a aquest algoritme que és l'algoritme més sofisticat, però és el més sofisticat i s'ha mantingut i ha, diguem,
i ha sobreviscut perquè realment és molt bo com a algoritme. És, en pocs passos, si tu te l'aprens, en pocs passos pots arribar a la resposta. I és per això que, diguem, no és una qüestió només de ser conservador i com sempre s'ha ensenyat, doncs continuem ensenyant-lo, sinó que realment creiem que aquest algoritme és bo. Quin és el problema? Que l'algoritme és molt bo, però no tots els nostres nens poden aprendre. És aquest el problema, però per això, jo no voldria, diguem, dir que l'algoritme no m'importa perquè no és bo, perquè també hi ha el valor cultural és el valor de com generacions i generacions han pogut, amb un mateix problema, anar perfeccionant-lo per arribar a una bona solució. Què passa en aquest moment? Que hi ha calculadora i nosaltres no fem aquestes divisions. Però encara que sigui com mostra d'un museu, estaria bé discutir-lo. El problema és que, clar, quan aquesta mostra d'un museu se l'obligues a prendre a tots, ahí és quan falla. Però que aquests nens que puguin arribar a entendre aquest algoritme l'entenguin, jo crec que és una bona cosa per compartir. No sé, com un ben cultural. A mi com és que un algoritme, que un problema se l'han plantejat fa un... segles i ha anat evolucionant a trobar una manera que és ocupa pel lloc en el paper, les operacions que es fan, diguem, són les òptimes per arribar al resultat. I la meva opinió, que no és com la teva, però bueno... No és en aquest tema, només. Ara, sí. Aviam si ara traurem les... Els podeu tapar les orelles un moment. No, és que aviam, si jo pogués així fer un ratat de cervell i prohibir durant 3 anys els algoritmes escrits, vist el mal que fan tal com s'estan ensenyant, durant 3 anys de dir, ostres, desapareixen, i és clar, llavors la gent ara passa, diu, és que si no faig algoritmes, què faig? I com que no hi ha en els llibres de text per entendre'ns que molta gent els utilitza i a més els necessita i així, doncs què passaria? Que es començaria a veure que propostes com aquesta o semblant els nanos saben resoldre i a la que els números es fan una mica gran utilitza la calculadora i ja està. Llavors, al final sí que diries, home, i al cap de 3 anys de dir, bueno, anem a incorporar l'algoritme estàndard, per exemple, a final de segon, ja els nanos saben sumar molt bé i un bon dia dius, aneu a casa i dieu al vostre pare o a la vostra mare que us faci una suma, que us expliqui com la fa, la porteu, i aleshores fem un treball de comparació entre l'algoritme dels teus pares i el que has après fins ara. Què passarà? Que si no és un objectiu final per tots els nanos, que és el que deia ella, en tindrà dos, i el nano que, esclar, que li va més l'eficàcia i l'entén es quedarà amb l'estàndard, que per això el tenim, i a l'altre tindrà la solució de l'algoritme de columnes. No sé si t'han contestat o no. Però... Una reflexió més. Amb la Carme vam estar fent un projecte com Enius, on érem 6 escoles i fèiem un projecte sobre numeració i càlcul. I per tant, les escoles eren turca, grega, sueca, italiana, portuguesa i la d'aquí, la de Barcelona. I en les trobades moltes vegades dèiem, a veure, i vosaltres com ensenyeu la divisió, no? I cadascú passava i explicava com ensenyava la divisió, i la divisió per dues xifres, i les sueques, però nosaltres no ensenyem a dividir per dues xifres. No forma part del programa. No està. O sigui, les divisions que fan en paper són les divisions d'una xifra, divisions per dues xifres no les fan. Això tampoc és tan clar, perquè, a veure, divisió per dues xifres, però si el número és l'11, tampoc és que sigui tan complicat, diguem, fer una divisió per dues xifres. I quan volem dividir entre 1,5, després, perquè volem repartir no sé què, una ampolla, si són d'un litre i mig, diguem, clar, que podem fer servir sempre la calculadora, però no és necessari fer servir sempre la calculadora per un problema així. Per tant, diguem, jo crec que hi ha gent que ha après aquest camí que tu esmentaves de dir, bueno, directament, no fem els algoritmes estàndards, però crec que també, diguem, és una discussió que s'ha de reflexionar una mica, de veure quines coses perds per no fer això.